Salou és la capital de la Costa Daurada. Ja veiem que està plena de gom a gom, turistes de tot arreu. El cert és que aquí el turisme es cuida com a ningú. El cert és que aquí s'intenta donar al màxim al turista que ens visita, sigui d'aquí o de fora. Ja veieu que Salou té una platja que està plena de gom a gom. Ara resulta, i penseu-hi, Salou no és només la platja, Salou també té nits daurades. El balanç és molt positiu, com sempre, ha hagut una gran participació. Des de les diferents regidories de l'Ajuntament de Salou s'han treballat per poder oferir una gran programació a tots els nostres turistes i visitants i estem encantats de veure com gaudeix la gent dels nostres actes. Salou avui en dia possiblement pugui tenir al voltant d'entre 200 i 300.000 persones aquí. Tenim una mitjana de 200.000 persones ponderades al mes d'agost, el qual vol dir que en puntes com avui podem estar força pel d'això. Llavors que 100.000 persones veient els focs és probable, és probable. La veritat és que estem ja tancant en aquesta edició. Demà tenim el concert de Melendi i s'han fet moltíssims actes que hi ha hagut per a tothom, totes les edats, tots els gustos. Aleshores el que hem volgut fer és donar a conèixer què és el que som i el que sentim com a poble. Hem fet un gran esforç amb cultura tradicional i popular de casa nostra i hem ofert també un ventall molt important d'oci i de cultura, com he dit anteriorment. Hi ha hagut una gran participació per part del públic, han disfrutat moltíssim dels nostres actes i veritablement és una nova oferta durant aquests dies que tenim a la nostra ciutat. Us esperem l'any vinent.